Éxodo a Esperanzas, el títol del llibre que ha publicat Manuel Muñoz, és la biografia d'un ripollès que de ben petit va marxar amb la seva família d'Andalusia per instal·lar-se a casa nostra fins a l'actualitat. Els inicis no van ser fàcils. La infantesa, molt difícil. La postguerra, molt, molt difícil. Ens va costar adaptar-nos, sí, a principi, esclar, l'idioma i tot això, però bueno, nosaltres els petits no massa. Ara els pares i això ja més. L'autor acompanya el relat de la seva trajectòria vital amb valoracions del que ha estat la seva terra d'acollida i diversos àmbits que l'han marcat amb el pas dels anys. De parlar de la de Ripoll, de la comarca, de les conques del Ter i el Freser, del Llobregat, les empreses. Parlo molt de la indústria, parlo també dels fets socials, els fets culturals, els fets d'esports, diguéssim, que a mi sempre m'ha agradat des de petit, ho he practicat tota la vida. En el llibre, Muñoz també ha dedicat un espai molt important a la seva trajectòria professional, marcada per la fidelitat a una mateixa empresa. A Tallers Casals vaig entrar al 54 i vaig plegar, que vaig fer 68 anys de quan em van retirar. Els 68 anys de treballar em van retirar. També tinc l'honor d'haver sigut l'únic a Tallers Casals, una empresa centenària de l'any 1882, l'únic que ha pogut celebrar els 50 anys de les bodes d'or. La seva afició per escriure no és nova i té altres llibres publicats. Sempre tenia aquesta idea de que les coses importants les anava escrivint amb un quadern, un llibre que jo tenia, i acabat en vaig fer un altre gran, i sempre deia, poder de gran et serviran. I sí, sí, evidentment que m'han servit. O sigui de novel·la, o de biografia, o cultura, això sí. Tècnics n'he fet dos. En Manel Muñoz està satisfet amb el resultat final d'Éxodo a l'Esperanza i espera que agradi, tot i que avisa. Això ho deixo molt clar des del meu punt de vista, del que jo he viscut i com ho he interpretat. No vol dir que això hi estigui tothom d'acord. Jo ho he vist així i així ho explico. La presentació oficial a Ripoll va tenir lloc a la biblioteca Lambert Mata. Però això ja sabeu que és com jo sempre...